Hola, què tal? Molt bona nit. Sant Pere Nord ha tornat a acollir una nova edició de la Fira GastroArt amb més de 80 parades i gastronomia i artesania. Una iniciativa cada cop més consolidada i amb un gran èxit de participació. L'oferta gastronòmica també ha estat molt variada. Ho expliquem de seguida abans a altres temes al sumari. Todos contra la histiocitosis ha tornat a visualitzar la malaltia amb un agrànix de color groc al Parc de Vallparadís. A Terrassa hi ha dos casos defectats per aquest tipus de càncer poc freqüent. Ingressa a presó una parella després de robar 1.000 euros a correus. Dimecres els detinguts van entrar a l'oficina en passamuntanyes, van amenaçar els treballadors amb una navalla i es van endur els diners. El Terrassa Futbol Club goleja 4-1 al Vilafranca en una gran segona meitat. Després de tres derrotes consecutives, els de David Pirri s'han retrobat amb la victòria, remuntant un marcador en contra. Els Minyons han tornat a la plaça del Vi de Girona en una actuació amb quatre castells de gamma extra. Els castellers de Terrassa han descarregat el 3 de 8 a Reus. Èxit de participació a Sant Pere Nord en una nova edició de la Fira Castroar. La plaça 1 de maig i la Rambla Francesc Macià han estat escenari aquest cap de setmana de més de 80 parades de gastronomia i artesania. Sant Pere Nord ha acollit aquest cap de setmana una nova edició de la Fira GastroArt. La plaça 1 de maig i la Rambla Francesc Macià han estat escenari per a més de 80 parades de gastronomia i artesania. Una iniciativa organitzada per l'Associació de Comerciants Terrassa Nord, cada cop més consolidada i amb un gran èxit de participació. S'hi han pogut trobar peces elaborades i dissenyades de forma tradicional, tant de joieria i complements com talla de fusta i ceràmica. L'oferta gastronòmica també ha estat molt variada, des de parades d'embotits, fruites o fruits secs, a furgonetes amb menjar ràpid. Paradistes vinguts d'arreu d'Espanya, de León, Jaén o Màlaga, entre d'altres. Va tranquil·lica, però no està mal, Taura. Taura no hem parat. Va la cosa medio bé. Bueno, bueno, anem bé, anem treballant, però molt fluixet. Encara que, bueno, esperem a la tarda que sigui una mica més ...la en el me es animada. Ve, sí, muy bien. Sí, a primera hora, bueno, la llame Volmes manchados y tal. "...está bastante animado, es yo estoy de relaciones públicas o de comercial, mis compañeros ahí en cocina y mis camareros por ahí. Y aquí a funcionar, funcionar, funcionar. Y nada, a traer un cachito de Andalucía aquí al norte. La jornada está transcurriendo despacito, con calma. La gent va provant, mirant i esta tarda esperem que vagi comprant. Els dissabtes pel matí acostumen a ser fluixos i normalment eh, el dissabte per la tarda, el diumenge pel matí, és quan es ven el peix. No? La cultura popular tradicional catalana també hi ha estat present. Els castellers de Terrassa han descarregat castells a la plaça 1 de maig i s'han afegit d'aquesta manera a les actuacions de bastoners, gegants i diables, així com una gran trobada de puntaires. A banda, també hi ha hagut una granja mòbil amb més de 70 espècies animals i una exposició de cotxes antics. Tastar 29 sopes d'arreu del món. Aquesta ha estat la proposta gastronòmica amb el qual, amb la qual el barri de Torre Sana ha celebrat aquest diumenge la novena edició del Festival Sopes del Món. Especialitats catalanes, colombianes, peruanes o del Senegal han estat algunes de les que les 450 persones que s'hi van acostar van poder provar. La cita celebrada al Parc de Garnica ha permès acostar-se a altres cultures presents al barri a través d'un plat tan divers i a la vegada tan universal com és la sopa. A més dels residents del barri de Torresana, també s'han acostat entitats i associacions de veïns d'altres zones de la ciutat. I el Parc de Vallparadís ha estat escenari aquest dissabte del dibuix d'una gran X de color groc en contra de la histiocitosis. A Terrassa hi ha dos casos de nens malalts d'aquest tipus de càncer poc freqüent. L'activitat ha tornat a visualitzar la malaltia que afecta un de cada 20.000 infants. A Terrassa hi ha dos casos d'afectats per la histiocitosi, un tipus de càncer poc freqüent que afecta majoritàriament infants. L'associació que dona veu a aquestes famílies, Todos contra la histiocitosi, ha tornat a visualitzar la malaltia dels dos nens a la ciutat, el Max i l'Aleix. Han dibuixat al Parc de Vallparadís una gran X de color groc per seguir donant suport a les famílies afectades per aquesta malaltia. Un de cada 200.000 infants al món són diagnosticats anualment. La idea de la fotografia va néixer a través de l'obra Social Sant Joan de Déu, que els van demanar una imatge per agrair a totes les entitats les activitats que realitzen durant l'any. És es una de d'homenatge a tot el càncer infantil, a tots els afectats i, sobretot, als afectats per la histiocitosi, que cada vegada... Eh, vemos que el censo está como un poco obsoleto y cada vez hay más niños. Nos vamos enterando que hay más niños y por ellos, por sus familias, hoy hacemos este pequeño homenaje. Nuestros hijos están aquí gracias a un diagnóstico precoz. Hay muchos niños que no tienen la oportunidad ni de siquiera de luchar porque no han tenido el diagnóstico que necesitaba. Entonces, necesitamos eso, que la gente sepa que hay una enfermedad que se llama estiocitosis y que tiene pues diferentes formas de presentación. que a lo mejor a su hijo pues, tiene una, una presentación parecida, bueno, pues que lo puedan valorar. Més tard s'han desplaçat fins a l'auditori municipal on ha tingut lloc el primer festival Terrassa en marxa, un acte solidari en benefici d'aquesta entitat juntament amb l'associació Sant Filipo Barcelona i el Sueño d'Aaron. Una parella de nacionalitat italiana i veïna de Terrassa ha ingressat a presó per ordre judicial en haver comès un robatori amb violència i intimidació a l'oficina de Correus de l'Avinguda Àngel Sallent el dimecres 7. Aquell dia, a les 5 de la tarda, els detinguts van entrar a l'oficina de Correus a empassar muntanyes, van amenaçar els treballadors amb una navalla i es van endur els 1.000 euros que hi havia a la caixa forta abans de fugir. La detenció es va materialitzar el dimarts 13 a l'aeroport del Prat, quan els lladres eren a punt d'agafar un avió per viatjar a Roma. En el moment de la detenció, la parella ja havia facturat les maletes. L'home de 28 anys ja tenia antecedents a Itàlia per delictes d'extorsions i segrestos. La investigació continua oberta i no es descarta l'autoria dels detinguts en robatoris similars. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil ha dedicat aquest dissabte una jornada als materials tèxtils que conformen els automòbils. És una iniciativa destinada a alumnes, docents i professionals del tèxtil amb l'objectiu de presentar novetats, problemàtiques i reptes tècnics del disseny i producció de teixits per a l'automoció i el transport públic. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil ha acollit aquest dissabte una jornada tècnica dedicada als tèxtils que conformen els automòbils una iniciativa destinada a alumnes, docents i professionals amb l'objectiu de presentar novetats, problemàtiques i reptes tècnics del disseny i producció de teixits per l'automoció i el transport públic. Un cotxe, per exemple, utilitza entre 40 i 60 metres quadrats de tèxtil i uns 25 quilos. La jornada també ha servit per posar en valor la importància del tèxtil en el nostre dia a dia, que va més enllà de la confecció. Quan a nombre d'empreses ja dic que és petit, però, però... El volum que genera és important perquè, eh, abans mencionava eh els quilos de matèries que entren per vehicle, Vull dir que si fem un càlcul ràpid de dir, ostres, eh, eh, quants vehicles es produeixen en el món, doncs estem parlant de 90 milions de vehicles que es produeixen. Si ho multipliquem per aquesta aquest consum per vehicle, doncs ens donem compte de la de la importància del tèxtil. Les intervencions s'han centrat principalment en materials i processos i han anat a càrrec de professionals de diverses empreses del RAM, centres tecnològics i associacions. El carrer Ample ha estat l'escenari de la tercera Fashion and Dinner Friday. El certamen, organitzat per l'eix comercial Sant Pere, ha acollit aquest divendres desfilades de moda de la temporada tardor-hivern combinades amb una oferta de restauració en... En tapes i begudes a càrrec d'establiments del barri. Un total de 13 botigues associades a l'eix han mostrat les seves propostes per a dona, home, complements, roba interior i pijames. Tampoc ha faltat la música amb l'actuació del grup Voice Factory, també vinculat a la zona. Casal Cívic del Pla de Bonaire ha acollit aquest divendres a la tarda un homenatge a la gent gran del barri. L'activitat ha estat organitzada per l'Associació de Veïns i Veïnes del Pla del Bonaire. Enguany s'ha celebrat la vintena edició d'aquest homenatge. La regidora de Gent Gran, Rosa Rivera, i el regidor del Districte 5, Marc Armengol, han participat en aquest homenatge. Repassem la informació esportiva i avui comencem parlant del Terrassa i la seva victòria contra el Vilafranca. Bona nit, Joan. Bona bueno, nit, Laura. Sí, sí, ja, ja tocava. Ja tocava, no? Tocava després d'unes setmanes de molt... De, desafortunades eh, esportivament parlant, sobretot perquè ja saps que el més important del futbol és que entri la pilota i, el que suma, i que acabin sumant els punts. No havien jugat tan malament, però no però hi havien tingut per resultats. Però no el més part. important és que es va guanyar i que es va jugar bé. bé. És a dir, són doble satisfacció per aquest Terrassa. Bona nit. Com dèiem, el Terrassa s'ha retrobat en la victòria després de tres derrotes consecutives. Aquest diumenge els de David Pirri han golejat el Vilafranca per 4 a 1 en una gran segona meitat i ja són dotzens a la classificació. Aquest dimecres hi ha jornada intersemanal a tercera i el Terrassa visitarà el Camp del Figueres. Després de tres derrotes consecutives, el Terrassa Futbol Club s'ha retrobat aquest diumenge amb la victòria. En el millor partit de la temporada, els de David Pirri han golejat el Vilafranca per 4 1. Els agarencs, que han començat perdent, han completat la remuntada en una excel·lent segona meitat. Tot i que Carles Güell ha estat el primer en avisar amb un xut que ha fregat el pal, els visitants s'han posat per davant. Un cop més, el Terrassa ha encaixat un gol d'estratègia quan Medina, a la sortida d'un còrner, ha superat Barragant. Els de Pirri, però, han equilibrat el partit abans del descans. L'exterracista Víctor Merchant comet un clar penal sobre Òscar. Aaron no ha perdonat i ha transformat la pena màxima. El millor del Terrassa, però, estava per arribar. Als 5 minuts de la represa s'ha aconseguit el 2 a 1. El Vilafranca perd la pilota al mig del camp i d'això se n'aprofita Aaron, que en una jugada de gran qualitat tècnica cedeix a Xavi Boniquet per batre Miguel Ramos. El tercer gol del Terrassa ha estat el millor de la temporada. En una acció, més de treure la pilota controlada des del darrere, intervenen el porter Miqui, Boniquet, Güell i Òscar. Aquest últim veu desmarcat Aaron, Cafal 3 Segunda cap. al cuarto al los hasta ha tu obra, d'Ángel de la Torre, Cafal la pereta en Boniquet... para completar la Gulayada. Contento por los chicos, mucho, yo por, por ellos. No ha sido una semana fácil para ellos y, y la verdad que sí, muy, muy contento por, por la victoria. ...y Ellos han tenido la personalidad y, y lo hemos sacado adelante. Eh, a veces proponen lo mismo y no te salen las cosas, y proponen lo mismo y el balón no entra y hoy ha entrado y. y bueno, felicitarles a ellos porque han insistido y, y solamente que esto demuestra que ese és es el camino y que, continúen, continúen en, en, en seguir haciéndolo porque no vamos a cambiar. Amb aquesta victòria, el Terrassa puja fins a la dotzena posició amb 13 punts, els mateixos que té el seu proper rival, el Figueres. El partit a Vilatenim es jugarà aquest dimecres a dos quarts de nou del vespre. I el dia que ha guanyat el primer equip, perd el filial. El Terrassa del 1906 va sumar dissabte la segona derrota de la temporada. Va ser, a més, la primera derrota a l'Olímpic. Tot i que els de José Luis Duque es van avançar en el marcador, l'Amposta va aprofitar dos errors defensius per remuntar a la segona meitat i emportar-se el triomf per un gol a dos. El Terrassa Futbol Club 1906 ha patit aquest dissabte la segona derrota de la temporada. L'emposta s'ha imposat a l'Olímpic per 1 2 en un matx igualat i en el que els homes de José Luis Duque no han estat afinats de cara a porteria. I això que els vermells han avançat al marcador ben aviat. Al minut 13, Canmo caça una bona centrada des de la banda dreta, Llorac fa una bona estirada però no evita que la pilota entri i que soni la banda sonora de l'equip OA a, a l'Olímpic. El Terrassa hauria pogut eixamplar diferències. El mateix Canmo s'ha quedat sol davant del porter, però no ha pogut aprofitar-ho. Precisament Duque ha lamentat la falta de punteria dels seus jugadors. La lástima ha sido que no nos hemos puesto con el 2-0. Yo creo que el 2-0 nos hubiera dado más estabilidad. El partido con 1-0 está ahí, que si cometes un error como hemos hecho en el primer gol, pues se te puede ir. Y luego, pues bueno, el fútbol es así, ¿eh? En futbol, qui perdona ho acaba pagant, diuen. Aquest cop no ha estat una excepció i només comença el segon temps l'emposta ha empatat mitjançant Òscar Benet, que ha caçat un refús dins l'àrea. El Terrassa 1906 ho ha seguit intentant per terra, mar i aire, però sense encert. Finalment, a un quart d'hora pel final, Callarissa ha rubricat la victòria a la sortida d'un córner. No ha estat el dia del Terrassa 1906 que hauria pogut empatar amb una doble ocasió clara de davant Llorac. Amb aquest resultat, el filial terrassista és quart al grup 2 de la primera catalana amb 16 punts. Parlem de la jornada d'hoquei herba, que ha estat excel·lent pels equips locals de la Divisió d'Honor en categoria masculina. Victòries a domicili de l'Atlètic i de la Gara. Els de Can Sales van guanyar 2 a 3 al Tab Oriente i els ratllats per 0 a 3 a Santander. En categoria femenina, triomf del Terrassa al camp del tenis i de la Gara a casa contra el Tab Oriente. Tots dos pel mateix resultat, 1 a 0. El Club Egara ha encadenat la segona victòria consecutiva a la Divisió d'Honor Femenina, després de superar per la mínima el penúltim classificat, el Oriente. Amb aquest triomf, el conjunt de Nacho Fernández es consolida a la taula mitja de la classificació i és cinquè amb nou punts. El partit ha estat molt ensupit, però les ratllades han marcat en una de les seves primeres ocasions. En el minut 8 i a la sortida d'un penal córner, Maria Tost ha superat la portera canària. Les visitants, però, han pogut equilibrar el partit en aquest primer quart. La intervenció de Mariona Giravent davant de Clara Valle ha estat providencial. En el segon període pràcticament no s'han vist rematades a porteria. Una de Nona López Lleudé, que ha marxat fora, i una altra de Teneri Ortiz en un penal, però la portera de Legara estava ben col·locada. Amb l'1-0 s'ha arribat al descans. La tònica del partit a la represa ha estat la mateixa i només Carola Salvatella, amb un xut de revés, ha fet intervenir Natalia Shinoni en el tercer quart. En l'últim quart d'hora el Taboriente ha provat de sumar almenys un punt, però Giravent ha estat un obstacle insalvable. Yo crec que por moment jugamos muy bien, sí, por les Las chicas hicieron lo que pedimos de que intentamos tener posesión de bola y con la posesión tratar de hacer daño, y bueno, En algún momento lo hicimos, por eso nos pusimos arriba. Después tuvimos situaciones para haberlo liquidado, sí. Después con el corro de los minutos, el tabú viendo que se les escapaba el partido, nos empezaron a apretar un poquito más y también tuvieron ellas sus situaciones, también eso es real. Pero bueno, yo creo que lo más importante fue el trabajo de los 60 minutos reflejado en los tres puntos finales. Al Club deportivo Terrassa, que ha sud por 0 u al Tenis de Santander a más no puns Calegara. El club en natació Terrassa continua escalant posicions a la divisió d'honor masculina de Waterpolo. Ja és quart després de sumar la tercera victòria consecutiva. Els de Dida Covacho es van imposar còmodament al Rubí per 7 a 16. El Club Natació Terrassa ha sumat aquest dissabte la tercera victòria consecutiva a la divisió d'honor masculina de Waterpolo, després de superar per un contundent 7 a 16 el Natació Rubí, en partit disputat a Molins de Rei. Només durant el primer quart els rubinencs, que acaben de pujar de categoria, han pogut plantar cara al Natació, finalitzant els primers 8 minuts amb un ajustat 2 a 3. Tot i els continus canvis, a la banqueta ha estat a partir del segon període quan els de Didac Covacho han demostrat ser superiors i un parcial de 2 a 6 ha encarrilat la victòria pels agarencs. El descans arribava amb 4 a 9 tot i l'equilibri del tercer quart, que ha acabat amb empatadors, al el Natació Terrassa no ha donat opcions a la sorpresa i ha eixamplat les diferències a mesura que passaven els minuts. Fins a cinc jugadors agarencs han marcat dos gols. Hem estat molt ordenats des del principi, continuem amb aquesta defensa que ens està fent que els últims partits doncs, se'ns en vagin a favor, estem molt ordenats i, i clar, vulguis o no, doncs, l'equip està... Som un equip que donem molta sortida de contraatac, amb la qual cosa clar, necessitem també que els jugadors ens entrin frescos, per això totes aquestes rotacions que he anat fent durant tot el partit. Amb la qual cosa, no, doncs clar, tot el que, tots els punts que anem, que anem sumant, doncs ens va molt bé, tot i que nosaltres el que estem mirant és partit a partit, ja no. O sigui, estem mirant que l'equip vagi evolucionant cap a una mateixa línia, que vagi evolucionant cap endavant. Els de Covacho ja són quarts a la classificació amb 10 punts. Dissabte, partit de màxima exigència a l'Àrea Olímpica davant el líder, el Club Natació Sabadell. I en categoria femenina, en canvi, el Club Natació Terrassa no va tenir opcions de puntuar la sempre complicada piscina del Sant Andreu. Les de Xavi Pérez van caure per 12 a 5. Després d'un exigent calendari amb enfrontaments amb els tres primers classificats, les agrenques comencen a partir d'ara la seva lliga. L'equip femení de Baterpolo del Club Natació Terrassa continua amb el seu exigent inici de calendari i aquest dissabte no ha tingut opcions de lluitar per la victòria a la piscina del Club Natació Sant Andreu. Les de Xavi Pérez han perdut per un clat 12 a 5. La primera meitat ja ha estat definitiva en el desenllaç del partit. Les agarenques han marxat al descans amb un desavantatge prou important, 8 a 2. Els gols de Laura Roca i, sobretot, d'Alejandra Aznar, autora de quatre dianes, han posat el partit coll amunt per al natació. El partit s'ha equilibrat en els dos últims quarts, però en cap moment les agarenques han pogut reduir les diferències en el marcador. Sant Andreu és un equip superior a nosaltres, que han jugat millor que nosaltres, que estaven molt, molt més ordenades que nosaltres, i s'ha vist la diferència dels dos, dels dos equips, s'ha vist molt clar avui a la, a la piscina. A nosaltres ens toca seguir treballant, seguir creixent com a, com a equip i, i mirar, mirar endavant. Després de tres jornades, el Terrassa continua sense puntuar la Lliga, però ja s'ha enfrontat contra els tres primers classificats. Dissabte, primera oportunitat de sumar algun punt en el derbi comarcal davant del Club Natació Rubí a l'àrea olímpica. Aquest dissabte han començat les jornades d'iniciació esportiva que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa durant el curs escolar. La primera ha estat dedicada a l'atletisme i ha comptat amb prop de 450 nois i noies que s'ho han passat d'allò més bé a Can Llufresa. Un total de 450 nens i nenes de 29 centres escolars de Rellinars, Rubí, Terrassa i Vila de Cavalls han participat aquest dissabte a les pistes de Can Jofresa en la primera jornada d'iniciació esportiva dedicada a l'atletisme. El Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa ha organitzat aquesta activitat perquè els més menuts, des de P3 fins a segon de primària, s'apropin i coneguin aquest esport que agrupa diverses disciplines. Es tractava de realitzar exercicis i jocs adaptats a l'edat dels participants, des de salts a curses i llançaments. Si s'adreça als nens d'aquestes edats, doncs, que facin activitat, dins d'un àmbit, que és la pista que dins de l'escola no, no tenen aquesta possibilitat de fer-ho, i realitzar activitats doncs, que no són tan conegudes com són l'atletisme, el voleibol, no són esports que dins de l'escola gairebé no ho fan i fan una miqueta tastet d'aquests esports doncs, que podem fer al llarg del curs. La d'atletisme és una de les jornades d'iniciació esportiva que compta amb un major nombre de participants. Al llarg del curs se n'organitzen un total de sis, dedicades a l'esgrima, al voleibol, al futbol flac i l'handbol. Doncs una jornada ja tradicional cada mes d'octubre. Aquesta és dedicada a l'atletisme i n'hi haurà de més. Eh? Hi haurà també amb vol i futbol flag, hi haurà diferents curses d'orientació, les que fan normalment el Consell Esportiu durant el curs escolar. Molt bé, ja ens aniràs informant. Demà més. Demà més coses. Vinga, adeu. Els Minyons han consolidat Girona com a tercera plaça de 10 de Catalunya. A les festes de Sant Narcís, la Colla Malva ha descarregat el tercer 3 de 10 amb folre i manilles de la temporada i ha completat l'actuació amb un 5 de 9 amb folre i un 2 de 9 amb folre i manilles. Per la seva banda, els castellers de Terrassa han descarregat el seu primer castell de 8 de la temporada. Ho han fet a Reus. Els Minyons de Terrassa consoliden la plaça del Vida de Girona com una de les tres places de 10 de Catalunya. L'any passat hi van descarregar el 3 de 10 en Forra i Manilles per les festes de Sant Narcís i aquest any hi han tornat en una actuació amb quatre castells de gama extra. El 3 de 10 l'han fet en primera ronda. Aquest castell l'han descarregat sis cops en la seva història, tres de les quals aquesta temporada. Els Minyons també han descarregat el 5 de 9 en Forra, el 15 de la seva història i cinquè de la temporada, i la Torre de 9 en Forra i Manilles, un castell que han descarregat 41 cops des del primer de 1993 finalment han descarregat el segon pilar de 8 en folre i manilles d'aquest any. L'única nota negativa és l'intent fallit de Torre de 8 sense folre, un castell que provaven per primer cop en la seva història. A les festes de Sant Narcís també han actuat els anfitrions, els marrecs de sal i els capgrossos de Mataró. Aquest cap de setmana els minyons tindran descans. La seva propera actuació serà dissabte 7 de novembre en la diada dels bordegassos de Vilanova i la Geltrú i l'endemà a la diada dels xics de Granollers. La Colla Malva tancarà la temporada el cap de setmana del 21 i 22 de novembre amb la seva diada. Per la seva part, els castellers de Terrassa han descarregat aquest dissabte el seu primer castell de buit de la temporada. Ha estat el 3 de buit a la diada dels xiquets de Reus. També han descarregat un 4 de 7 amb agulla i un 5 de 7, castells que han repetit diumenge a les festes de tardor de Sant Just d'Esvern. El festival TAM ha tornat a oferir la millor formació per a músics de la comarca. La jornada ha acabat amb una marató de concerts. En aquesta segona edició, fins a 15 bandes de diferents estils han passat per dalt de l'escenari del Parc de Sant Jordi. Sí, sí, és la banda jazz. El Parc de Sant Jordi ha acollit aquest dissabte la segona edició del TAM, el Festival de Músics Emergents, que vol acostar recursos, eines i formació als joves músics de la comarca. Al matí hi ha hagut formació d'instruments com la bateria, on s'ha ensenyat a afinar-la, o la guitarra elèctrica. Un dels tallers amb més èxit ha estat el de composició musical, on s'han analitzat els elements a tenir en compte a l'hora de començar a construir una cançó des de zero. El més important és, és agafar i repetir moltes vegades la tornada. Una cançó pop és una miqueta com, com inocular un virus, el que s'intenta. O sigui que eh, aquesta melodia o aquesta lletra aparegui tants cops, però sense fer-se pesada com sigui possible, i així exposem a, a l'oient aquest virus i, i l'inoculem. Més tard s'ha ofert un bloc especialitzat que ha apropat les eines en aspectes com la facturació dels concerts, l'elaboració de videoclips o nocions de màrqueting online. A la tarda s'ha fet una taula rodona amb experts en l'àmbit de la difusió i la programació musical. Aquest any l'hem variat una mica en funció de l'any passat, perquè a demanda, no?, una mica. Aquest any el que vam fer va ser una trobada amb els músics i vam demanar que ens expliquéssim com volien ells que fos el, el TAM, no?, per nosaltres poder apropar-nos molt millor. La jornada ha acabat, com no podia ser d'una altra manera, amb una marató de concerts. Fins a 15 bandes han passat per dalt de l'escenari del Parc de Sant Jordi amb grups com les Dents Afilades, Erratico, Mimetic Theory, L'Hòstia del Segle o Descantilleos, entre d'altres, i d'aquesta manera han pogut demostrar en públic les hores de feina i treballar en assajos. El TAM és una iniciativa del Servei de Joventut de l'Ajuntament de Terrassa en col·laboració amb la Casa de la Música i l'Associació Indirecta. Ens acomiadem. Ja sabeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials. Us deixem aquesta nit. Recordeu que teniu una cita amb el quarto de reixa. Quico Simó entrevista aquesta nit a Francesc Salvatella, que és el nou president de Hockey per Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que vagi molt bé.